pagesos amb TikTok per Mallorca en ruta. Molts ajuden els més tops, això es va que xuta. Què passa, putes jeps? Com va? Com Què tal estem? estàu? Com estàs, Lluís? Jo, ara bé, el darrer episodi xerram un poc de nas, de cap de nas, d'això De cap de nas? de malaltia. Tenc moc, no de la malaltia, però bueno, sí, estem bé. Bé, doncs, espero a tots Millor els qui m'ho estigueu escoltant i veient per YouTube que hagueu passat unes molt bones festes i un molt bon començament d'any. Això mateix anava a dir. Tu com l'has viscut, esteu Això t'anava a dir, Esteu cap d'any. millor que mai, perquè és l'època aquesta que te passes una setmana i mitja o dues de festes, Sí, això és vera. surts i dius, hòstia, buah, fa una setmana que no t'has de menjar i beure, no sé quantes, i l'endemà, el manco en el meu poble artà, sona Sant Antoni, és a dir... A Cap de Pere igual, vull dir, vos ho han copiat, això. És vera, és Més bé vera. que mai, tio. Sortint vera, de és vera. festes per entrar... És increïble perquè el dia després de Reis, estem xerrant de dia 6, l'endemà, dia 7, ja a l'Ajuntament posen de l'altavous en la tona de 24 hores. 24 no, perquè han de poder dormir, però... Sí, nosaltres artà sona dues vegades, per mi. Oh no, dues vegades... És que avui tenim a darrere una persona molt interessant que és experta en... A les 9 i les 12. A les 9 i a les 12, sí, sí. Sí, tenim una persona que... Bé, avui el podcast me la manco anirà de Sant Avui el Antoni, podcast va, vos la podeu... tertúlia, Sí, som dues persones que vivim Sant Antoni molt intensament i avui farem especial de Sant Antoni. I això, que... I en el meu poble, Artà, hi ha una sèrie de figures que són les autoritats dins la festa de Sant Antoni. Les autoritats, és a dir, sí, les que tenen Sí. el poder perquè exerceixen cert tipus de rols. I a part de tenir una persona que sap de la festa, aquesta mateixa persona forma part, és clavari de la festa de Sant Antoni d'Artà, saps? Que és un rol que és molt xulo. Bé, ja de cara a l'any que ve volen fer una cosa interessant. Bé, no en parlaré. Sí. Però bueno, ja sortirà davant càmera, cal que dir el sentireu xerrar. Damunt un tio interessant. I Però bueno, això, anem a xerrar de Reis perquè Dels Reis. és que vols, Sí. puta Sant Antoni no te dona... És que és increïble i la gent que no ho celebra flipa perquè és passar festes, o abans i tot, ja en xerrarem, que només pensam en Sant Antoni. Sí, han de fer una La primera gent no part... ho entén, però perquè no ho viu, no és del poble. Bueno, perquè no ho viuen com nosaltres. Clar. Jo m'imagino que cada poble, o la manco la majoria de pobles, tenen una festa que és la seva festa. Sí. La que és poble sense seva i la que realment disfruten. Nosaltres hem dit, farem una primera part de xerrar de Reis i no sé quantos, i ja en el primer minut estem xerrant de Sant Antoni perquè són d'Artà i Cap de Pere, que són del lloc. Que jo he de dir que, clar, jo vaig néixer a Artà i he anat sempre a escola a Artà. Jo no som el típic que dic Sant Antoni és de tal i això, perquè troc que, bueno, en fi, el que anava a dir, que crec que així com per exemple si ara ja fos pobler, sí que un poble i un artenenc, saps, és com sempre hi ha... Sí, no, és a dir, sí, una certa edat i en segons Exacte. contextos, però també arriba un punt que entens que cada poble té Sí. la seva... Jo escap i la fi sé que en Cap de Pere, òbviament, sempre hi haurà rivalitat, però és lo típic que jo no me picaré, saps, vull dir, ara... És la rivalitat, al manco, jo el que sent en Sort Gavallins, és que és una mica la rivalitat aquesta que tenen el germà, de dir... Mos pegam entre nosaltres, però no venguis tampoc a dir segon que... Ja m'ho va bé que diguis que és un beneit el meu germà, perquè estic d'acord, saps? Però el tant en el que li fas, que és un poc aquesta mentalitat. I realment la festa... Jo tenc càmera tenenca, vull dir, jo he viscut a Artà fins als 5 anys, per tant, no m'has... I he anat a Artà a Sant Antoni, òbviament. Jo és que no I hi Cap de Pere sempre és el cap vespre i Artà és de matí, igual que Manacor també és el cap vespre i cada poble ho celebra de la seva manera. Sí, bueno, Artà se fa dia 16 a la capta, que és de matí, és a dir, normalment Sant Antoni, el manco així com comença Manacor i Cap de Pere crec que més o manco ho fes igual,
és que la festa comença el capvespre perquè és completes i dona el sus oficial de la festa, no? Sí. Per dir-ho de qualque manera, la part eclesiàstica. Artà, és de matí, se fa la capta, que és el que històricament era... Bàsicament la capta, se recull els dobbers per poder subvencionar la festa, saps? Perquè bàsicament s'ha de... Costa lo seu, saps? I bàsicament la capta és que en teoria que cada ball que hi ha és de matí el negoci dona un dobbers per poder... Saps? Sí, el típic que fan els balls importants en un lloc concret, igual que són llocs Pere, concrets o membres de la obreria o de la banda o persones que han tingut certa rellevància a la festa. És increïble perquè ja m'ho han anomenat un altre pic a Sant Antoni i no han xerrat dels Reis, però bé, jo que t'han duit els Reis? Jo que vol que vos dic? No, els Reis m'han duit carbó. Els Reis m'han duit carbó. Carbó, però quin carbó? Perquè no és el mateix carbó de sucre que carbó de vera. No, carbó de vera, jo per fogueró. Ah, per tu, no te pots queixar. Per fogueró, clar. No te pots queixar. Sí. A tu que t'han duit? Jo una rumba, tio. Una rumba. Està bé. Està de puta mare. Està bé, així no has de fer la feina. Sí, m'ho mudat a Naqueta, mos vàrem posar a viure junts aquest estiu. Naqueta és la seva dona. Sí, exacte. I m'ho han duit una rumba, no saps lo feliç que m'ho han fet, la veritat. És molt bon regal, en vera. Joder, que sí, el bon regal. És una cosa que me va al·lucinar. És d'aquestes però que se pot controlar amb el mòbil. Sí, això és el que vaig flipar. Jo no ho sabia, això. Jo no entenc ni idea de rumba ni història. I me fiques l'aplicació i te posa si... Tipo, tu la pots fer pitar per si la perds o això, però és que te posa quantes hores du, te diu si s'ha tascat, no sé quantes, l'hòstia. Si està cansada, no? Sí. No, bé, és que és el que han dit. Després dels Reis, nosaltres ja pensàvem en Sant Antoni, sí, canvi de xip. Per tant, ja poden xerrar directament de Sant Antoni, per mi jo. He de dir que aquest episodi crec que serà el més polèmic que haurem fet fins ara, perquè realment no som un podcast polèmic. Polèmic no, és que pot generar més polèmica. És que pot generar més polèmica, però heu d'entendre que és humor. Per tant, bé, per on comencem? No sé, tampoc... És a dir, si no hi ha un pot de pica, és com el futbol. Jo no som futbolista, però entenc que també hi ha una certa gràcia en la competitivitat aquesta, saps? No per fet de si s'altres més dolents, sinó per fet d'elevar la teva festa, saps? Jo vaig penjar un vídeo l'altre dia dels típics pesats que pengen una història 3 mesos abans. És a dir, 3 mesos abans i de més... Menys 3 mesos... És a dir, posen 2K25 SA, saps? Vull dir... No és una festa, és un sentiment. És un sentiment, exacte. Això me rebenta, tio. No és una festa, és un sentiment. O més que una festa, un sentiment. No sé, hi ha molta gent que ho posa. Sí, jo ho entenc, Jo crec que, és a dir, jo crec que hi ha gent que, sincerament t'ho dic, que se pensa que és un poc com la Met Sant Congradai, saps? Que és com un lema de la festa, una cosa així, ja està. Hakuna Matata, saps? El Rei León, Hakuna Matata, sí, Sant Antoni, tothom ho posa. Més que un sentiment. Sí, arribes a primer d'ESO, per exemple, en el nostre cas, en el cas d'Artà, que els nostres títols venen gent de Sant Llorenç, de Sant Carrió. Un carrioner arriba primer d'ESO, veu que tota la vida, saps, que els al·lotes d'Artà posen més que una festa un sentiment, pues, jo crec que s'ho imagina, t'ho dic en sèrio. Jo amb persones de la meva classe que m'he pensat que de veres era per això, perquè creien que era part del lema, saps? Però bueno, això, és puta pesat de 3 mesos abans. 3 mesos abans és horrible, vull dir... és que, clar, vaig fer aquest vídeo perquè me'n varen sortir no sé quantes d'històries que... I a més, el que deia abans, no? SA, Sant Antoni, 2K, és a dir, 2K, vull dir, per què no poses un 2 i un 0? Has de posar la K, 2K, ets un quillo, sí, 2K25, saps? Vull dir... No, queda bé, és a dir, jo entenc que és però... com... No, jo no ho podria, però... I llavors el típic emoji de... No del dimoni, del diablo. I si ets si de veres en saben, perquè això seria la versió
ser estàndard, no? Sí. I després, com a tot Spotify, tu te pots comprar Spotify Premium, no? I Sí. Twitter. Pues el Premium és el mateix i, entre parèntesis, això és molt bo, tio. Jo és que ara no consumesc Instagram, tio. Ara mateix tenim mitjana de 5 minuts o de 3 minuts diari o una cosa així, saps? Perquè no m'agrada l'aplicació. Però me'n record fa un parell d'anys que sempre la setmana abans això mateix i entre parèntesis una tia, una llengua o si no hi havia aquesta parèntesi però i digo si me lío. I digo si me lío. Claro, tipo, era enquesta Sant Antoni Artà 2021. Sí. Bé, 2021 no sé si eren dates, no sé si hi havia no se va arribar a fer, crec això que s'havia de fer, però 2022, crec que ja. Tampoc, no ho sé. No ho sé, però bé, Covid, Sant Antoni 2019. I a baix. I digo si me lío. Saps? Tipo, si no, sí que ven que Sant Antoni, pues si diu que sí, digo si me lío. Claro. I que puta fa... I ja si te trobes per la festa... Claro. Hi ha cosetes. No, però aquesta gent... I solen posar fotos normalment de... en la botella d'herbes. Sí. Bueno, d'herbes. De pomada, normalment. Pomada... Que això sí que... Què vols que te digui? La pomada no... m'agrada, però no és lo típic. Això, ja no dic que no m'agradi la pomada, el que passa que a Sant Antoni, pomada... A Sant Joan sí. Quina lògica té? És a dir, ja des del punt de vista, jo ho veig així. Jo duc herbes perquè... Bé, jo duc vi tinto a Sant Antoni. Però els que duen herbes, els que duen vi tinto, és perquè pot estar a una temperatura, saps? Ambient. Que aguanta la temperatura, ambient. Claro, que no passa res si està a temperatura ambient, però una pomada d'aquesta que l'has de dur granissada, no sé, tio, ho trobo I l'única pomada que accept és la que és casolana, perquè la majoria de gent el que fa, els joves, és Fanta, a més, en Fanta, diguessis, en cas. Mira, Fanta que té un 6% de llimones. És una merda, vull dir, no té gust, tens gust a sucre. És a dir, posen Fanta, xoriguer, ja mira si ho fas amb altres marques, que vol que te digui. Però encara accept la pomada feta amb llimona sucada, que un amic meu sempre en du, que toca en nosaltres, i sempre n'hi rob perquè és boníssim. Vull dir, la pomada feta amb llimona i ho fas tu, i ja si li posen mel en vez de sucre, mira. Però bé, jo som partidari de dur les meves herbes, fetes nostres, que nostra. Podem fer, de cara a l'any que ve. Sí. Saps, podríem preparar això, ara ho xerra aquí davant l'episodi. Això de cara a juny-maig, més o manco. Sí. Ah, bueno, claro, però vull dir, de fer com una sèrie, saps, de Sant Antoni. Sí. De preparar... Estaria bé, però més tipus vídeo a YouTube, saps? Sí, claro, no. Un videoblog. No. I bé, després hi ha el moscatell, sí, mascladís, històries, de matances. però tot això són begudes que tenen entre un 8 i un 12%, sí. I una de sucre que no té sentit. I, jo crec que el més lògic és anar d'herbes mesclades. O... Sí, les herbes que tenen les herbes. Un 20... Ara t'ho diré. Avui bebem herbes per... 25%. Per ja ficar-nos dins el cap més Sant Antoni. Molt bé. Els temps. És a dir, ja ho han dit. Els temps. A partir de dia 7, herbes, botifarró, llonganissa... Ara ho xerrava amb ma mare quan venien cap aquí, i és que, clar, jo som una persona que menys molta carn, i som conscients i hauria de deixar de menjar tanta carn perquè diuen que no és tan bo. No és tan bo menjar tanta carn per ronyons i per fetge i tal. M'ha dit carn de vedella i porc. Sobretot si menges carn tota sola, fora hidrat. Però, clar, jo aquest dia me sap greu, perquè en el fogoron ja ho dic, no hi ha res que no sigui carn. És a dir, és carn i pa, i torrar, i coca de preva, i la coca, de fet, l'encimada també du carn, perquè li ponen sobrassada i overcock, que és la típica de Sant Antoni. Però... Jo, per exemple, jo no en menjo tanta idea, és a dir, jo menjo sopes. Sopes. Evidentment tenen llom i tenen carn, però no te pensis que, evidentment, una torrada no la faràs de pasta, saps? No. Però jo, per exemple, l'any passat hi havia un vegetarià, hi havia, saps, varen fer pinxos d'això, de verdures i això. No sé.
Opcions n'hi ha, per torrar. Sí. Però bé, no sé... bé, podem passar a lo de... Què és el que fa cada poble. Mira, el tio diu, poden passar com si tingués molt clar el que vol fer. No en té ni puta idea, saps? No en tenim ni idea. Estem improvisant. Bastant, com el darrer episodi. I sí que tenim certes idees que volen tocar i... Sí. On vols anar? Perquè... És a dir, jo volia comentar un poc què és el que fa cada poble Vale. que sigui diferent en els altres. És a dir, Pensava que anaves una altra la diferència d'Artà i Cap de Pere, que malament que la gent que no sigui d'aquests dos pobles pensarà que és el mateix perquè n'han vestit per escuts, de fet igual, blancs i amb el mocador vermell. Nosaltres anem encamiats i vosaltres aneu sí, nosaltres tenim camiseta. No sé per què fan la camiseta de màniga llarga, és la pitjor peça de roba que hi ha. Perquè podríem fer una dessuadora perfectament, però bé, emprenya... perquè amb el fred que fa. Però bé, després, bé, això, explicar un poc... Sí, exacte. Anem a començar per això. Nosaltres som, que jo sàpiga, els dos únics pobles que anem tipus Sant Fermins. Sí, diria que sí. Jo m'ho pensava que Manacor també duim mocador i sabeu que no. Crec que no duem mocador a Manacor. Pensava de mocador de fantasia, que és el que teòricament representa el mocador vermell. Mocador de fantasies eren bàsicament que cada família duia el mocador amb els colors de la seva possessió. I avui en dia és una cosa que se va tornar, eren colors sempre normalment tirant els curs a granates, colors així com els de la teva jaqueta no pots rir aquest. I això va evolucionar en el color vermell i Artà, per exemple, i m'imagino que Cap de Pere és que vulguis o no, Cap de Pere Sant Antoni està agafat un pot d'Artà perquè Cap de Pere era d'Artà. Sí, Cap de Pere s'independitza... Fa 150 anys era de... Bé, no sé si un poc més, però... Crec que sí, no va ser de 1700... No, bé, no ho sé, sí, 1600 no sé quan. No ho sé, pensava que era... Però bé, Cap de Pere eren 4 cases, vull dir... I també feien Sant Antoni a les 7 cases, que és una possessió que hi havia, bé, que hi ha, el que ara està un poc abandonada, entre Cap de Pere i Artà. I allà també se feia, i tenien uns dimonis propis, si no van malament. Esto? Sí. Això és heavy, I bé, a Cap de Pere realment s'ha recuperat les caretes antigues perquè fa 20 anys hi havia, ho diré, fora Estarum i no hi havia una estructura establerta de lo que eren les festes, hi havia molt de dimonions, no... Ara sí que hi ha una obreria i... Sí, també la festa, per molt arrelada que estigui, la festa així com nosaltres la coneixem avui en dia, el manco en el meu cas personal, el cas d'Artà, no té res a veure, és a dir, ha fet un canvi de res 40 anys brutal, saps? Que lo típic que Artà se sent molt, bé, Artà, m'imagino que tots els pobles, però Artà se sent molt que diuen Manacor, quina puta festa és aquesta, que si fa 30 anys que la varen començar, saps? I realment, si t'atures a pensar-ho, Artà, això ara és molt polèmic el que diré, els artanencs a la millor me voldran matar, però Artà, la festa que ells han conegut, la festa que ells han conegut té la mateixa edat que la que critiquen, saps? Perquè quina capta s'havia celebrat Artà? Artà, la festa ara és la festa grossa, dia 16 de matí, tothom bé, i busos que no t'hauran d'arribar, però eren els nins els que anaven darrere els dimonis i els adults i anaven al vespre en el fogueró, que era la festa grossa, que crec que és el que s'ha conservat a la Pobla, per exemple, o crec que és el que és més viu a la Pobla, o a Muro. Ja he de dir una cosa, que a la Pobla no entenc lo dels caparrots. Jo el que no entenc dels caparrots... És bastant polèmic, és a dir, això, posats a ser polèmics. Sí, no, anem-hi. Jo el que no entenc és que puta es pinta un anglès i xerram des de incomprensió a banda que mos apunyalin, que vengui un poble i mos ho expliqui, perquè segur que té super de lògica i sentit. I de fet crec que en teoria la Pobla data és la festa de Sant Antoni que té datació més antiga, si no vaig errat. Sí, i Artà també. Bueno, Artà és primer dimoni... Sé que me'l van explicar un pic que van anar al teatre, la sobreria que tenien des de 1700, que ja és una festa. A final de 1600 hi havia constància de la festa i a principis de 1700 constància de dimonis. No se sap si un, si dos, no s'ha aclarit. Però bé, que a la Pobla el que no entenc és, supos que perquè nosaltres ho fem així i per llevant, més o menys que tots els Sant Antonis, és un poc això, les corregudes i les beneïdes. A la Pobla
és tota una setmana, m'han dit. És a dir, bueno, també és així, duen grups de verbena, jo això no ho consentiré mai, però... Jo això m'en costa entendre-ho també, per exemple... Fan espiro musical, que és un esdeveniment... Bueno, això no és amor, però, que fan... No, això clar, jo vaig demanar en els meus seguidors que me posessin que el que feien diferent a cada poble. Bon. I un se va emprenyar i me diu espiro musical a la pobla, i m'ha dit els de Muro m'ho copien, no sé què. No ho sé, millor fan en els dos pobles, tot des de la incomprensió, perquè ara aquí segur que... Bueno, des de respecte i incomprensió. Exacte. Però també si voleu tirar la jugulata i no ho vos ofendreu, qualcuns? Sí. Està bé. Però està bé. Està bé, saps? I enfadeu-vos i si voleu apareu-vos en els comentaris, que també va bé. Perquè té la seva història, m'imagino, però és que parlats com que nosaltres no entenem perquè... Sí, no sé, jo és això, m'imagino que deu tenir com a certa part anglesa, no? És que no ho sé, és que no en tinc ni idea. Perquè és el que veiem... Jo, clar, com tu, jo no he sortit mai de Canastre, Sant Antoni, no sé... Jo, no, de fet, bé, Artà, òbviament, hi he anat, jo de petit i això, però no, vull dir, no... A Manacor no hi he anat, Sant Cervera tampoc, Sant Llorenç tampoc, no fa falta tampoc... Ara mateix estic gravant això a Sant Llorenç, és a dir, i ens finestres obertes. Sí. No, i avui hi ha un parell d'esdeveniments previs a la festa de... Sant Cervera hi ha concert d'entrada i crec que ja està... I fan dia 13 això ja estirà publicat, fan el canvi de murta. Dia 13 que serà? Ahir varen fer el canvi de murta, després ahir. Penjant dimarts. Sí. Ja després ahir. Canvi de murta. Això és xulo, bé, xulo, tampoc no sé. Sé que és que una família a la façana té com un finestró i allà tenen el sant i fan un canvi cada any, però això sé que era una festa... Canvien la murta, que la murta és una murta. Una murta, si no sabeu una murta, és un tipus d'arbust. I fan el canvi cada any, i això sabeu que era, segons tenc entès, que ho feien entre els veïnats, i clar, són les típiques festes que van cobrant vida i ara ja ho celebra tot el poble. Que no és com a part de... No és part de la festa, per dir-ho d'alguna manera. Crec que no, però crec que ara ja era oficial i tot. I també fan, que és molt curiós, la de ballada d'escorp, si no van malament, no sé si ho has sentit. Que literalment és un corp embalsamat, que el tiren com amb una tirolina. I això diuen que era perquè els corps van alimentar a Sant Antoni quan s'estava morint de fam. Hòstia. Sí. Ja imagina't Sant Antoni... I Sant Pau també, crec. Això ho vaig descobrir l'altre dia. Navegant per internet. Potser que vaig descobrir jo l'altre dia i ara me'n vaig a una puta faig de podcaster. Que els corps, els pops i els simis, els primats, sí, som els únics, bé, són part de 1% dels animals que fan servir eines, tio. És a dir, un corp fa servir eines. El corp ho he vist. Jo he vist qualque vídeo d'això que agafen un pal o no sé quant, saps? O que tiren pedres perquè s'aigua creix. Ara estem anant molt del tema, però és molt interessant això, perquè sé que vaig veure un vídeo que se va fer molt viral, però això estic xerrant de potser fa més de 10 anys, que era un corp que va agafar una nou i clar, no sabia com obrir-la. I veia que la gent passava per un pas de peatons i després passaven cotxes. És a dir, hi havia un semàfor i ell sabia que quan se posava vermell els cotxes s'aturaven i les persones passaven. I clar, i després passaven els cotxes. I el que va fer aquest corp és, quan se va posar en verd i passaven les persones, per part de peatons, va deixar la nou i quan van passar els cotxes el van aixafar i ell, quan tornava a passar les persones, va anar allà i se va menjar la nou. Això no val. Sí, són molt intel·ligents i els pops també. Sí, no, és que això vaig veure un documental de pops i això. Bé, sí, m'ho anant del tema. Les particularitats. Bé, no, ara estàvem directament a el que se celebra ara. Les prèvies. I Artà avui, és a dir, dia 11, que estem avui, el dia que gravem això, se fa la vestida. Però que el mateix no té res a veure en la festa. No. És una cosa que no sé quants anys deu fer, Biel, que se fa. Sí. 10 màxim. 10 màxim. Clar, és que ara en el Covid t'ha destrossat la percepció, saps? Però és una festa que no és festa, és a dir, el mateix que deies del Cerverín va començar d'un grup d'amics, els xots de llaure,
que sabeu que fan un dinar, no sé què putes fan, el cap de setmana abans de Sant Antoni. No sé si hi havia dins aquest grup, això ja m'ho estic inventant, però no sé si és que hi havia membres de la banda o si és que els varen dir després, quan ja varen decidir que disfressarien a la rotonda. Clar, això és el que anava a dir, per qui no ho saben, la vestida és... hi ha una rotonda a l'entrada d'Artà, davant del cortès de Guàrdia Civil, que hi ha un dimoni. Que no té res a veure amb la festa de Sant Antoni. No, hi ha un dimoni ja de ferro i qualcú se li va ocorrir posar-li la camiseta. No, en aquest grup, en els xocs de llaure que anaven ja mig entorbiant per mi, saps? I li posen la vestimenta, la que duen els dimonis d'Artà. Sí. I a partir d'aquí, arrel d'això, se va fent gran i com que sembla que és part de la festa, però no ho és, tampoc. A Manacor crec que sí que forma part, però, de la festa. A Manacor crec que fan el primer ball, és que és això, que ja ha passat. Sí. Pre. Però també és una cosa que no fa molt d'anys, diria jo. No ho sé. Sí, qualcú m'ho vol posar que m'ho digui. De Manacor sí que no m'entén. I a Cap de Pere començam realment dia 15, perquè se fa la picarolada. Que s'ha recuperat perquè abans no se feia, el típic que va quedar com abandonat quan no hi havia obreria, i després se va tornar a fer i és molt xulo perquè tu vas amb els picarols, tot el poble va amb els picarols per, en teoria, despertar dimonis, i després donen xocolata amb encimada, xocolata amb coca de quarto a la plaça, i després fan, que per jo és una de les millors coses de la festa, i mira que és una cosa nova, però és el combat de glosadors que fan al teatre, que sempre ven xurí i duen 2 o 3 més glosadors, i és molt guai perquè igual que les batalles de gallos se piquen en rap i aquí en gloses mallorquines i sempre van canviant les tonades les diferents tonades que hi ha i amb una estructura que té la seva, que no és estructura de A, B, B, A. Per això t'ho dic que depèn de la tonada canvia molt l'estructura i l'entonació també. És una barbaritat. I mola molt perquè a més és tot improvisat, sempre se fiquen en barbalda i xerra un poc de la festa i un poc del que ha passat durant tot l'any. I això Cap de Pere és el que té més peculiar. Després ja hi ha com Artà les corregudes i després l'endemà les beneïdes. I Artà les completes, que és el més... Sí, el que les completes jo crec que amb això Manacor, és a dir, crec que una cosa bon realment té més força, no? Artà és al·lucinant. Però Artà fa por. Sí, Artà no hi entra més gent dins l'església, ben igual que Manacor. El que passa que Manacor dona els de festa i Artà haver fet ja totes de matí, que t'has fet una bona caminada, que has begut com un cabró, saps? I ja és diferent. Perquè de fet també hi ha molta gent d'Artà que si has d'encendre fogaró no va a ses completes, saps? Que això, te dic, no lleva que l'església no estigui a rebentar, saps? Està a rebentar, de fet, I hores abans ja hi ha gent. Les completes són de dia 16 l'única part litúrgica, saps? L'únic moment en què el dimoni no és el protagonista. I és molt xulo també. Sí, i a Manacor també he vist vídeos i són... Manacor, l'hòstia, que hi fiquen la banda. I a més cicles de Manacor és una locura. Fiquen la banda, el director, la directora dona els sus, jo aquest vídeo sí que no, és xulo. Fa por, sí. Ha de ser l'hòstia. I després, la Pobla tenen la seu... És que no puc dir res de la Pobla i Muro. Jo l'únic que sé és el que he xerrat amb en Tomeu, el nostre company de pis, que hi xerram cada any quan se traca Sant Antoni. I bueno, sí que és vera que a la Pobla hi ha molta, el que ell me diu sempre, hi ha molta més cultura d'esglosar. Crec que si no vaig errat glosen amb ximbombes. Sí. Saps? És un altre concepte, no? Tots les ximbombes les traiem pels darrers dies, per les ximbombades, saps? I és un altre rotllo. Sé que Muro, ell me va dir que els dimonis, perquè jo sempre havia anat en la idea de, clar, Artà i Cap de Pere, els protagonistes són els dimonis, dos que són. I jo anava en la idea de la Pobla i Muro, l'important són els dimonis de Muro i a la Pobla els capgrossos. Però resulta que per lo que m'ha dit en Tomeu Muro, els dimonis que realment agraden en el jovent són els dimonis de foc,
que fa por, que sabeu que Muro és, bé, com a Cap de Pere que teniu la Solera, que... La Solera. Sí, que actualment, bé, no sé com està, però crec que ara mateix ho estan fent molt bé. La Solera ho fa molt bé, però és que diuen que Muro... que surten, sí. saps? Però... I també ara estava pensant que una altra cosa és la vestimenta dels dimonis. És a dir, no en quant així com van vestits, n'hi ha que duen picarols, després n'hi ha que duen forca, que això ja és més de Muro i la Pobla, perquè Artà i Cap de Pere duen canya, una canya felda, que una canya felda és la canya aquesta més de... més saps el que vol dir felda, o no? Felda. Saps el que és una fel·lació? Sí, claro. Una canya felda, bé, això, una canya felda és la canya... Bé d'això? Sí, sí. Home, està vacilant. No, t'ho dic en sèrio. T'ho dic en sèrio. Però no ho sabia. La canya felda, que... Conyo, perquè sempre estan... Sí. Ben gruixada, que és la canya felda. Són gruixades, són, per que no ho conegueu, si qualcú no ho coneix, són... guardant les distàncies, però vendria a ser un tronc, el tronc més semblant a els xurros de la piscina. Perquè... Sí, és que és una canya que no està foradada per de dins. No, canya... però no és forta, no és massís, no pesa la canya. Per és que és un tipus de canya, sí. Sí, és una canya, és a dir, no és un tronc. Sí. Sempre els dimonis la xapen, però bé, això, que la Pobla duen forques, n'hi ha que duen... A Petra també fan... No, és que ara no sé si m'estic tirant un triple, però bueno, a Sant Joan... N'hi ha que duen... fan la corda, però això és en l'estiu, o no? Perquè no sé si n'hi ha... És que jo me sona a Montuïri, veus? Montuïri. Però a Montuïri se celebra en l'estiu... veus, no és a Sant Antoni. En Sant Antoni sempre van amb forques o amb canyes, que no tots sapiguem. I n'hi ha un que du... això crec que de Sant Joan... És que no me surt en mallorquí. El làtigo, com se diu? Què se diu un làtigo? Un fuet. Llandera. Llandera. Una llandera. Jo li diria un fuet. Vale. Sí, dimonis que van a Montuïri és una llandera que és però no només és corda, sinó que també té nus. Però això ja me sona que és d'estiu. Això és d'estiu. I aquí també hi ha el tema de que m'ho han dit ja 3 persones que me diuen, però tu quan t'he de felicitar? Per estiu o per... I jo me felicitau per Sant Antoni Bo, que és Sant Antoni Abat d'hivern. Patró dels animals i dels vicis. Exacte. Sí. I jo com a... Bé, sí, un defensor dels animals, pagès. Pagès. Però bé, això... no, aquí celebràvem Sant Antoni de... No sé quin poble és d'estiu, en Montuïri o no sé on era. Però a Menorca també ho celebren, Sant Antoni de Subercoc, que diuen. De Subercoc. No, diuen que t'he de felicitar de Zazes o de Subercocs. Hòstia. Saps? I això. Realment, aquestes vendrien són pots les particularitats. Bueno, de cada poble. Tant tenim una més que per jo és realment xula, és realment interessant, que és l'argument. Jo crec que si no vaig errat que és l'únic lloc l'única festa de Mallorca que... A Cap de Pere se fa la codolada, que és per escut, que també se fa un recull de tot el que ha passat l'any anterior. Veus? Que vendria a ser per escut, però crec que Cap de Pere també és una cosa que van recuperar perquè és molt antiga, bé, aquest nom també, codolada, però jo he de dir que és molt avorrit a Cap de Pere. Se posen a glorar i de més és quan ja han acabat les beneïdes i clar, ho fan abans de que acabis de rebar i tothom frissa per darrer ball i estan allà i diuen Sant Antoni. Se posen, però van fent, sí. Però és guapo perquè fa un recull de tot el que ha passat en el poble i les festes que... Això el que està xerrant és la tonada ràpida. Al Man Cortal li deim això, la manera clàssica, que se canta... Jo diria que deu anar per ahí. La normal, la que cantam sempre, seria Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. Repetim. El dimoni va fer 30, Sant Antoni 31 i un altre pic Sant Antoni. Què passa? Que si jo faig una glosa
Bé, no m'inventaré res perquè tot el que me surti serà... No serà... Enviar mos pot ajudar. Sí, no, és perquè crec que convé més que ja sabeu que quan fas coses davant càmera. Però vull dir, si jo t'estic dient Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31 i tu no ho saps, si la feim lenta tu me pots contestar i passes a ser una coral, saps? I és una proposta-resposta. En canvi, la tonada ràpida Sant Antoni i el dimoni jugaven a 30... Ara me n'he anat. Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31, el dimoni va fer 30, Sant Antoni 31, el dimoni va fer 30, i ja està. I passa que cap de fer, però de fer un poc més a poc a poc. No, jo ara ho he fet a tope. Sí, però vull dir és la mateixa. Que en el que tu has fet el primer vers ja t'han menjat les estrofes saps, sencera. Però l'argument, perquè tot això estic xerrant i jo crec que la gent no en té ni idea del que és l'argument, li han fet el lío. L'argument és bàsicament un recull de gloses és un llibret que se ven hartar i, bueno, se ven, realment no, l'argument sí que se ven. L'argument sí que se ven. Se ven i... Se ven i tot el que se recull se'n va saber. Però, per exemple, també els clavaris com en Biel donen el follet de Sant Antoni, que això sí que és de la voluntat i això. Però l'argument sí que té un preu fixo. Però bé, és bàsicament això, un recull de gloses on apareix tot el que ha passat durant l'any. Des de funcions, naixements, catàstrofes naturals, coses que han passat en el poble i que han destacat per qualsevol tonteria. I és una cosa que jo crec que Artà s'ha conservat, entre d'altres, bé, el primer tot perquè sí que està molt arrelat en el poble, jo cada any m'he de llegir l'argument, perquè és una cosa, saps? De fet, quan se va morir el meu abuelo, jo me'n record perfectament llegir la glosa del meu abuelo, encara, saps? Ara mateix me posa pell de gallina de pensar-ho i, cony, és una cosa molt guapa, perquè te'n dones compte de que som un poble, que no som una ciutat. I... sentiment de poble, com diuen. Sí, i el bo a portar és que és una cosa que s'ha mantingut a nivell familiar. Se creu que els dimonis són... I on se fa l'argument, ara ho pensava. L'argument se fa a Casa Argumentaire, si no vaig errat, no? A Casa Obrer, Casa Obrer, no? Sí. És que l'argument és una cosa que... El que és la lectura de l'argument és una cosa que és molt privada, d'Artà. Saps? El que és la festa com a tal, la festa o la lectura, la fan els obrers, és un ambient molt... elitista, fora les connotacions negatives que sol tenir, però vull dir que és una cosa que el poble no hi participa. El poble tu llegeixes el teu argument, tu mateix el tens davant i el llegeixes, saps? El que és recitar, així com vosaltres sí que forma part de la festa, nosaltres no. Però la cosa, el que volia dir és que així com els obrers són... Els obrers és un títol... que se transmet, que és hereditari. Depèn. Vale, veus? En Biel m'ha dit depèn. Hi ha 3 obrers, un és l'obrer rector, que evidentment no és hereditari, i els altres 2, sí, que és... Bé, els obrers, per qui no ho sàpiguen, joder, de voltes que estic donant per explicar una cosa. Els obrers són... Sí, és un podcast un poc raro. No entendràs res. Un obrer és bàsicament el que s'encarregava de que la capella de l'església de Sant Antoni, l'obreria, està neta, això és un obrer. Per això hi ha l'obrer rector i els altres 2 Artà que ara mateix sí que han estat per herència. Els dimonis no ho són hereditaris, Artà, el dimoni gran ara mateix és fill de l'antic dimoni, però no perquè sigui el seu fill, teòricament. Però en canvi, l'argument sí. L'argument, ara mateix el fa la filla de l'argumentaire que teníem abans i molt probablement, quasi que posaria la mà al foc, que el fill també faci l'argument. I per tant jo crec que això també hi fa molt, que no se perdi, saps, aquesta part de la festa. Han donat voltes però com a cabrons, saps? Joder, si han donat voltes. Jo espero que hagueu entengut, que hagueu entès qualcuna cosa, ja espero que sí. Sí, putes, però hi va t'ho a dir, Toni. Sí? I no han xerrat de pollença.
no han xerrat de Pollença, que això és molt heavy. per mi que és el Sant Antoni més original. És més original. És a dir, estan xerrant de les diferències i tots celebrant Sant Antoni. Pollença, per jo... Pollença, no ha dimoni ni... Bueno, sí, és que, clar, és que nosaltres també... Que hem d'anar a explicar? Que li hem d'anar a explicar? La gent que m'ho escolti sap el que és Sant Antoni de Pollença, saps? És que també en donen voltes perquè han volgut. Upi, però per els artenencs, no sé, ara explica tu per gavellins, per nosaltres és fi de festa, saps? Jo que nostre sempre ho he viscut així a Sant Antoni, d'arribar i dir, buah, dia 17, saps? Que ja dus tot el dia 16, dia 17 has fet les beneïdes i tal igual. Arribar a teva tomba-te i dir, buah, que estic de bé, pam, i posa Sant Antoni perquè jo no miri B3, que nostre. Sí, totalment. Sí, és a dir, no sé si és cap vespre això, però... Bueno, comencen... És que depèn. És que, de fet, l'altre dia en Rebessó m'ha enviat un àudio molt graciós defensant Sant Antoni de Pollença i m'ha dit, clar, els pobles minoritaris ho feix, la festa grossa la feix dia 16 i dia 17 ho heu de deixar pels pobles grans com Pollença. En Rebessó així com és a dir, jo m'estava compixant de riure amb l'àudio que m'ha enviat i clar, ells realment, clar, dia 17 estan eufòrics. Nosaltres dia 17 jo a les beneïdes tocant me vull morir. Me vull morir. I ells, òbviament, només tenen dia 17. És que realment el dia important de Sant Antoni és el dia de Sant Antoni, que és dia 17, però dia 16 és el que darrerament és el que agafa més força que les corregudes pel poble. És que la festa ha passat... Ha canviat molt. Sí, els protagonistes és dimoni. I els protagonistes és dimoni i el sant, que realment és important, no, ja ha passat com a un poc a part. De fet, abans les corregudes el duen a Sant Antoni. No, Artà surt. Artà surt, però surt sempre. Surt sempre, dia 17. Dia 17. No, dia 16, dic. Ah, no, dia 16 no. Perquè abans crec que el traien al Mango Cap de Pere. No ho sé, això. No, jo no tenc... Però bé, a part d'això, a Pollença, és piquet de 20 metres. Sí, no sé quant de metres tenen, perquè sé que fa 2 o 3 anys se'ls va xapar la punta. Se'ls va xapar perquè sempre volen ficar un metre més. El volien ficar per un carrer. No, ha d'entrar i això és Pitàgores, no? Tipo, I clar, i com que són uns exagerats. Clar, jo he pensat, per què no posen espidret? Me cago en dir, però com el tragines, tio? També coratge, com el puges, ja poden ser un bon parell. És a dir, perquè per alçar allò deu pesar el seu, no? Jo crec que és impossible, perquè ells ja firmen a baix, es tiren per amunt. Però sí, va ser fa un parell d'anys que el varen xapar. Sí, jo ho vaig veure en directe, me'n record, que se va xapar, no sé si va ser aquest mateix any que damunt va costar molt pujar-ho, saps? I se va allargar i això, i després, pròxim any, tot el contrari, va arribar un tio, va pujar els primers segons, això és molt xulo. Sí, l'any passat que va ser rècord de... va ser l'any passat el rècord. Un jove de 7 anys, si no malament. És una barbaritat, És una barbaritat. I està ensabonat amb sabó i també... Ingreix de porc... No, ara crec que hi va haver polèmica per això, perquè... No sé per quin motiu el greix Saïm patina més i sabó que ho varen... Hi havia gent que per amputar parava Saïm. Sí, jo és que sempre he sentit això. I clar, antigament òbviament era Saïm i més complicat. I clar, devies fer un naló, ara ho penso. I deus acabar, tio. Deus acabar. És a dir, a nivell físic, el que ha de ser enfilat damunt, tio, perquè el que se veu sempre, que comencen a llevar les capes de roba i intentar fer net, però tu fas net fins a on arribis. Saps? El que és a dalt de tot, que m'imagino que deu estar menys ensabonat, saps? Sí, has d'agafar que era un gai. Sí, agrafen no, Quica, no, crec que diuen, no? Sí, pot ser, no ho sé. La Quica crec que se diu, no ho sé. Estem quedant un poc... Sí, estem quedant que no en tenim ni puta idea. A damunt la Quica crec que és el coso, o sigui que... La Quica és el coso, sí, Lluís. Però vull dir que tenen el gall i tenen que rompen confeti, no? Sí, paperins, jo sempre... Però me sona que és un gall, me fa sonar. Crec que sí, no? No és com el premi. Sí. I... això ara és unes mores i crist... No, bé, és igual. No. Era què, no? I abans era viu, crec que gall. Sí, crec que sí. Abans era viu. Bé, és que això...
ho diuen cada any a CV3, és a dir. Sí. Ara mateix hem fet un recull. Però bueno. Quant de temps duim? Jo crec que més que l'anterior. Hem fet moltes voltes. Que duim bé. 46. Hòstia, quina locura, tu. Sí. Com passes temps? I tu creus que hi ha qualcú que ha arribat fins aquí? Si te som sincer, sí? 3 persones. Exacte. I crec que els te podria dir... Una te pot dir, que és en Pau Roca. En Pau Roca. He pensat en aquest... Vaig xerrar l'altre dia amb ell, i m'ho va dir, tu, l'altre dia estava escoltant... Bé, perquè li vaig dir, tu vas veure que te varen mencionar... I me diu, sí, ho estava escoltant, i quan ho vaig veure no sé quantes... Un en Pau. Després ja més persones no ho sé, que escoltin fins aquí. I però bueno, si és que heu arribat fins aquí, comentau l'emoji del dimonial. Exacte. Ja varen fer un pic. I si no, foc i fum. I si no, foc i fum, escriu foc i fum i per avall. I si sou més originals i molt voleu fer una glosa... Sí, damunt la meva que te vaig camí cap a l'infern. Va ser bona. Poc se'n xerra d'aquest vídeo. Joder, tio. Però... Va ser bo, però. Sí. Va ser més bo a fer-ho. Sí. Però bé, jo crec que ja amb els temps que duim una puta. Ho poden deixar per aquí, mos acabarem Salut. les herbes. Passau un bon Sant Antoni, anau al tanto amb el dimoni. Sí, sigueu d'espolda que sigueu, disfrutau de la festa, que és lo important, i això. I si voleu de barear, bareu-vos en els comentaris, que això sempre està bé. Idò. Mos podeu seguir, ho hem de dir sempre això. Mos podeu seguir. Sí, mos podeu seguir. Per Spotify, YouTube, Instagram, TikTok. I a Spotify poseu una valoració de 5 estrelles, vos ho agrairem bastant, ja que així Spotify mos recomanarà en els espectadors el nostre episodi. I ara, Toni, la meva mentalitat que anava a dir criptobro d'això, saps? Aquesta gent que ja diuen no, contingut, tot el temps, està tot. Ara mos podem evitar gravar un vídeo dient que mos envien preguntes en els consultoris a dir, després d'això ja feu tota la màgia que hagueu de fer, feu el short que hagueu de fer, però saps, per la pròxima tertúlia poden demanar que mos... Bé, per la pròxima tertúlia no, per el pròxim convidat vull dir que mos envien això, preguntes per consultori, tipo per la teva secció, no? Sí. El que ara he de pensar és que ja no me l'esperava ara. Claro, és que t'he pillat així un poc. Ara, el pròxim convidat diria que ets la persona més... Bé, per jo, que me fa més ganes. Jo és una d'elles que me fa ganes... De fet, diria que una de les més conegudes. No sé si conegudes, perquè en Paricio també és molt heavy. Però dins del seu món i en el món de la... Ho poden dir, en el món de la tele. Sí. Autonòmica, diria que sí. Sí. Per tant, és que amb això ja donarem bastantes pistes, però... Bé, això com a clip, per tant... Sí. Ja volto ja ratear, com heu de ratear. Volem que mos digueu... Bé, ho diré en singular. Dirigim-me cap a... Rompent la quarta paret. Volem que mos diguis quina ha estat la teva pitjor experiència cuinant qualcun plat. Què trobes? Bona, que cada un posi el que vulgui. Estava pensant més que podia dir, però digues que... Quina és la teva pitjor experiència cuinant? Que se me cremi solla. Com era el vídeo aquell? Ai, que m'he dejado la pizza en el horno, no sé quant. Pizza tota carbonitzada i tot això. I d'això, deixeu-nos pels comentaris quina és... Pitjor experiència cuinant. Pitjor experiència cuinant. Tot el que tingui a veure en cuina. Tot el que tingui a veure en cuina. És a dir, quina recepta fàcil poden fer, quin consell, quin producte ara mateix de temporada saps, que pugui sortir rentable i tal i qual. El que sigui de cuina. Bé, ara ja sí. Molt veiem en el pròxim. Molt veiem en el pròxim episodi. Bastant interessant. Estarà xulo, pega-li una ullada. Estarà xulo. Au, vinga. Ja vagi bé.